Són alumnes de diverses escoles tarragonines que realitzen aquesta activitat lúdica, educativa i solidària. A través de l'app mòbil History Map recorren diversos punts emblemàtics de Tarragona i han d'anar contestant preguntes que planteja l'app en cada visita. En funció dels encerts, els participants acumulen punts i aconsegueixen medalles. Un dels punts és la plaça de la Font i aquest grup d'alumnes, per exemple, ha d'esbrinar una sèrie de preguntes. Teníem que buscar com es deia en la plaça on està l'Ajuntament de Tarragona. Com que aquesta plaça es diu la plaça de la Font, la teníem que posar i ens donarien alguns punts. Estem buscant el cognom de l'alcalde de Tarragona. Nos han puesto el nombre de un político de Tarragona y nos han hecho decir más o menos con unas letras abajo poner lo que hacían. Ja fa 4 anys que es va posar en marxa la iniciativa per tal de potenciar l'ús educatiu dels aplicatius mòbils. Abans, però, es feia al Palau de Congressos, però l'any passat es va haver d'anul·lar a causa de la pandèmia. Enguany s'ha decidit fer a l'aire lliure, en grups reduïts i durant 2 mesos, entre l'abril i el maig. Una iniciativa que hi pot participar tothom, alumnes i famílies, per conèixer llocs d'interès cultural de la ciutat jugant i aprenent amb el mòbil. Amb els 3 escenaris que hi ha, les 3 rutes diferents, i cada ruta té entre 23 i 27 punts d'interès. Els punts d'interès els vam seleccionar amb el camp d'aprenentatge Ciutat de Tarragona i a partir d'aquí es tracta de jugar, divertir-se. El projecte MEDU Tarracó és una iniciativa d'un equip de 15 docents i està coorganitzat pels Serveis Territorials d'Educació Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona i el programa M-Schools.